Continuem amb la nostra tasca. Tornem a entrar en editar. Ja hem vist els paràmetres generals, hem parlat de la disponibilitat, hem parlat del tipus de tramesa. El tipus de retroacció seria com nosaltres contestarem les feines. Habilitem el PDF de comentaris perquè és molt interessant quan ens entreguin documents poder escriure a sobre i poder posar-li comentaris de retroalimentació de com han fet les tasques. El següent paràmetre, que seria paràmetre de la tramesa, és si volem que l'alumne faci premi el botó de tramet o no, o directament quan pengi ja es quedi penjada o tramesa la tasca. Els intents addicionals són per tal de que un alumne no només tingui un intent, sinó que tingui diferents intents que ho podem fer manualment o fins a superació. Superació seria quan fixem la nota mínima que ha de tenir per superar aquesta tasca. Podem fer que els alumnes trametin en grup, llavors només un alumne del grup, quan enviï la tasca, tots els membres del grup constarà que té la mateixa tasca entregada, com podem veure. Si habilitem que sí, podem configurar altres paràmetres d'aquesta secció. Les notificacions és si volem notificar a nosaltres mateixos i als alumnes quan s'envien i es reben i es qualifiquen les tasques. I arribem al punt més important, que seria el de qualificació. El Moodle utilitza una puntuació anglosaxona que sempre va de 0 a 100. Podem utilitzar puntuació, podem utilitzar una escala que ja està present al Moodle, com pot ser absent, present, com podeu veure, tot en anglès, d'acord? O puntuació. En aquest cas podem utilitzar el mètode de qualificació, que seria una qualificació senzilla on nosaltres posem la puntuació a mà, donat uns ítems. Podem utilitzar una guia de qualificació o una rúbrica. Jo us encoratjo moltíssim que ho proveu, encara que no entra dintre l'abast d'aquest curs. I tot el que seria la categorització d'aquesta qualificació dintre del qualificador del Moodle, que veurem més a continuació. I amb això tenim, tota la tasca llesta. Fem els canvis i ho podem veure d'aquesta manera. Si nosaltres com a professors entrem dintre de la tasca, veurem el que nosaltres hem configurat i podrem veure, visualitzar totes les tasques o qualificar.